del govern en funcions, Francina Armengol, ha recuperat la seva agenda i ha inaugurat amb el ministre d'Exteriors en funcions, Josep Borrell, la Conferència Internacional d'Escoles Segures. Més tard ha concedit a IB3 la primera entrevista després de les eleccions que s'ha pogut seguir en directe per ràdio, televisió i internet. Armengol ha expressat la seva satisfacció per haver estat la força més votada. Afirma que el Partit Socialista liderarà les negociacions amb els partits d'esquerres per conformar el pròxim govern. Per primera vegada en la història d'aquestes illes, el Partit Socialista guanya les eleccions autonòmiques amb un resultat molt bo, però repeteix que nosaltres som conscients de la realitat que conforma l'arc parlamentari i, per tant, jo començaré, evidentment, les negociacions, parlarem amb tothom sobre projecte polític i sobre propostes. Unides Podem aspira a formar part del nou executiu, però adverteixen no a qualsevol preu. Por supuesto, siempre y cuando los acuerdos programáticos respondan a las razones por las que la ciudadanía nos vota, obviamente. Si esto es así, nuestra intención sería gobernar. Armengol també s'ha mostrat convençuda que l'Ajuntament d'Eivissa tindrà un govern progressista, encara que el PP hagi estat el més votat. Jo estic convençuda que governarem a l'Ajuntament de Vila. Sí? Ha començat vostè mateixa les contactes? No, no. Amb el PI, per exemple. Estic convençuda que això serà possible, sí. Assegura que en els primers 6 mesos de govern posarà en marxa mesures per facilitar l'accés a l'habitatge i l'aprovació d'un règim fiscal per a les Balears.